Pasta de Carolina Reaper. ¡Ay, ay, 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 ay! Para que él lo comía gel, primo. Vale. Loco gel. Bona vesprada, amics i amigues del Hell Contest. Així estem. Bueno, vi una altra carta més superinteressant. Vi hem dut la salsa 100% pain, volem dedicar-li exclusivament, no que tinguem a Miguel fent molts plats espectaculars, avui volíem donar-li molta importància a la salsa. Entonces, Miguel mos ha cuinat una tortilla, perquè segons ell és molt neutra, no va afectar el sabor, no va molestar en quant a coses rares dins de la boca, no? Total, que és una animalada, això és una 100% pain, ja ho diu el mateix nom. Així que res, anem a tastar-la, què vos pareix? Anem a tastar-la, sí, sí. Com les ulleres de soldador, perquè... Estic molt convollat perquè això, conforme ha dit ell, en la tortilla anem a apreciar tots els matisos, no? A gotetes. Agarrar cada un, perquè, per exemple, faràs la xina. Bueno. Aquí. No entenc el mètode encara. Sí, és molt bo. És que tinc por. Jo és una miqueta cagat, també. A mi no. M'agrada el ruïdo que fa. Se nota que estava en un bar fent còctels. Fa soroll de dolor. Sí se veu, però això és prou compacte. Això cau a boquera. Ja m'ho fiqué jo. Ai, jo crec que prou. Puto animal. Que no passa res, que això... No passa res, com si ho haguera tastat ja. Madre mía, ja estic suant-la. Només de veure-la. Oh, me n'ha T'has passat. passat un Mira, poco. ell l'heu olorat? Olora-la. Sí, que ha olorat. Uau. Bueno, anem allà, xics. Puta madre, primer mos. La tortilla que m'ha estat. La salsa té un gust molt bon. Uah, fa molt de gust a pimentó, eh? Sí. El pebre que porta... Mira, xinglot, ahí va. Ahí va el xanglot. Pica. Quan caigui de la xanglot, a la primera... És que pica. Vale, pica, però esperava molt més. I més després de la setmana passada haver provat la pasta del Carolina Reaper del Damon, que estigueren bona mitja hora així, els quatre, bramant com uns animals. Pica, eh? Es pica Però prou. a mi la picor m'ha entrat directament a la Pica bola. prou, però te dic, un 6 i mig de pica. Sí, eh? Un 7. Un 7. 7 i mig. Mira, si animareu la càmera m'ho veuríeu en totes les gotes de suor que podíem omplir mitja piscina. Però està molt bona, eh? I l'olor que fa i el gust. ¿No? No, la salsa. Bueno, la tortilla també. La tortilla té gent esponjosa, La tortilla té un buit. La salsa és molt puta. Molt puta. I jo, per a mi, no està equilibrat de sabor. Vull dir, si tinguera un sabor més característic, millor. Més intens. Sí que entra, lo que Entra, pasa però, collons, te pega una sabatada no m'estic entrant a la boca. que el picant... Tampoc és el que busquem, collons, tio. És 100% pain, és 70% pain. La tortilla molt bona. Canviem de plat, a veure què tenim? Bueno, benvinguts. Han dit fer un paro sobre de xica. Ai, mira, tu també. Ah, tu huevos. Ahí estem, ahí. Perquè, vamos, la calda que m'ha entrat interna ha sigut criminal. Una salsa molt recomanable. Miguel, què tenim? Ara sí, passem ja a la carta gourmet, que ens ha fet un panell de cosetes avui espectacular. A veure, passarem al segon plat. Per a aquest segon plat hem triat una cansalà que hem preparat prèviament unes 4 horetes, Tendríssima. bullida en companyia d'allets, tomaqueta, un poc de llima per a que tinga un toc cítric. Després de 4 hores hem deixat que se gele i l'hem passat a la nevera durant 10 hores per a que les textures se tornen a pegar i directament de la nevera, en oli ben calent, li hem tirat una xorradeta de l'oli de Carolina que tenim per a que doni un poc de joc ja i res, fem un cruixent en la cansalà, però per dins està molt suau. Damunt hem fet una gambeta i hem optat per una salsa molt afrutada, de Devon chili i porta taronja, lima, llima i... Hasta ara les salses de limant, totes han estat criminals, molt bones. Molt bones de sabor, tio. Sí, molt totes. M'estava veient els ingredients i és una flipar. No és una flipar l'arribar a fer una mixtura. I res, anem directament a la cata, a veure si... Com pots parlar, tio, tan fàcilment? No puc. Jo encara no he pogut articular paraula. Bé, ponem a la segona. La veritat és que, vull dir, un 10 de presentació, la carn que l'he provat abans i és una tendror brutal. Però està cruixent per fora i tendre, i per dins, tendre que es desfà en la boca. Te refresca. Un poc de paper, per fa. Molt més curiós. Ei, uau. És un altre tipus de cata, així ja notem textures, sabors diferents. Sí. Entre la carn, la gamba, La salsa. la salsa cítrica. Per cert, la salsa. Està molt bona, Molt bona. En quant a picant, estaríem parlant d'un 3,
tenir la boca molt calenta. Però un dia del 100% pain, això si ho pilles de zero, podria ser un 4,5. Sí. Però sí, Però- ara mateix li fiquem un 3,5. Sí. Però ja tenim la boca coenta de l'altre. Després d'haver passat per Avui hem començat 100% al pain... revés, Buah, vas començar per lo cañero. Oh. Ai, però... Bueno, ¿y cómo os queda para después? Bueno, ahora sí, este plat, yo no ves la vista emplatat, m'ha quedat mort. M'ha quedat mort, això és criminal. És que mireu, què tenim ahí, Miguel? Explica'm-nos. Tenim el plat estrella d'avui. Una poma caramelitzada a la base, solomillo de rubia gallega, nacional, sense ningún tipus de conservant. Directament l'hem comprat directament a la planxa. I foie fresc, marcat a la planxa. En oli de Carolina, cabró, que t'he vist. Un poquet. Un poquet Així, només. lo important és que anem a acabar de fer el plat en una pasta que me va cridar molt l'atenció la setmana passada. No. Oi, oi, oi. Pasta de què? No. Pasta de Carolina Reaper. De... Oye, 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 oye. No. Li vas fer una dita a l'oli de damunt només i ja em vaig indignat, mitja hora bravant. Ho va disfrutar, però necessitem un plat No. amb molt de sabor. No li ha de la salsa? No, amb molt de sabor per a esta salsa, ¿vale? Una chimichurri, algo. Espera, que això sí que s'ho mereix. Anem a acabar d'emplatar. Va ser curiós emplatar, perquè jo crec que podríem llevar el foie. Això és de lo més picant que han provat en les últimes sí, campanyes. En quant a salsa... I en pasta és que és encara molt més envolvent i molt més Locura. En quant a salsa... I no era precís. És la més picant. I no era precís ficar-li tanta quantitat. Sí, No. pues me cagas. Que Ah, la... clar, que tu l'hauràs provat. Sí, la vam provar la setmana passada. Sí, ell també va Sí, provar. la pasta la provarem, però això mateix que t'ho van dir... provat ell també, tio, que m'encara que els collons i ficar-li tanta. Anem allà. Anem a veure la carn. Mira. Oi. Me brama l'ull. Vaig a fer un Stevie Wonder, però en plan Mad Max. Tranquils, que jo crec que estarà bo. Home, jo crec que bo té que estar. Ara, picant, també. La carn per dins està com a mi m'agrada. Jugosita. Hombre, Jordi, Que no, que sé de quin que estem jugant, tete, que no estem jugant jo tan agressiu. pita de pinyón. A veure. Vale, va, bueno, es que per mi, que esa comida de xiquet. per mi això és una puta, perquè aquest plat tenia una pinta de... I va estar I millor. ara vaig anem allà. Merda. No tragues, los rega. Què Ho va dir. Discúlpeme, La poma rebaixa un poc el picant. Yeah. Nos deixa saborejar la pasta de Carolina, que la setmana passada vam poder saborejar. Wow. El foie, que és el toc dolç. Yeah. La poma Ja caramelitzada. quin mos, I ho teniu. I m'agradaria de menjar la puta pasta de Su Carolina. majestad, discúlpeme, familia. Todo lo que acabé de ir antes de la collona que tenía, me ho trague para ahí, Estava ¿sabes? picant. Tenia la boca calenta, però l'havia preparat. I quin mos més tendre, i més sabrós. Què? Espectacular. Li fem un sàndwich, amb mi Ángel. El llet, cuidado. Que estem molt suaves i molt banyats. En quant a sabor, mira, crec que és el plat de nou. En quant a picant, que anem a dir. En quant a picant està solo un wing tranquilo. No me cortes la inspiración. Una comida así que acaba de aparecer por casa, que me encantaría que gastara este mos tan espectacular. Celeste, ¿puedes venir un segundo, por favor? Per favor. Mira, Mónica, bueno, así vamos perdiendo una migacha Celeste. No es de picante, ¿verdad que no? No es de picante y está una miqueta collona. A collonine! Però jo estaré així ambientante. Pues va tastar-ho. Realment, ¿Es 3 trozos? Sí, claro. És la poma, solomillo i foie. Tranquil·la que no... És que està equilibrat. Que boig, ¿has vist que tendrón? Carolina! No, ¡Su puta madre! No se puede dir... No puedo que està bo, a que la poma la mola poma molt. rebaixa. Bueno, xics, Està així teniu l'exemple de lo que és jugar a això sense tindre una miqueta de... Però està... Está que te cagues. Molt bé. Pero pica como escollons. Pues entonces em passava la prova. Molt superbé. Genial. El primer plat ha sigut Bravo. una explosió i després... I m'ha agradat ixa, a començar així, també. Hostia, qué calor. Arriba de la cámara. Quédatelo, que te van a faltar. Bueno, avisas el contest. Una cosa que vos tinc que dir, subscriviu-se, YouTube, Instagram, fanpage al Facebook, així estem, fent Ahí estem. d'animalaes i descobrim bons plats
i picants molt animals, de criminals animals a inhumanos. Així que no